idees, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? De com veiem el procés, no? A més en termes nacionals. Hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important. Però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem-ne, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica un doble... una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes dificultats, no? Hortènsia, a veure... És evident que els resultats del 26J no són positius, però no són positius per a Catalunya i tampoc per a la resta de... Home, jo penso que no són positius, que hi hagi amb ells els ha anat molt bé. Jo puc dir que són positius pel meu partit, perquè si ho analitzés només amb clau electoral diria, mira, hem guanyat, i a més si sumem 71 diputats, i si afegim els independentistes són 95, si afegim els nacionalistes són 95, home, 95 ja és algú a l'altra part, per tant, positiu, però és una victòria amarga, és una victòria amarga perquè és una victòria que no permet arrebatar-li el govern al Partit Popular, i jo, perdoneu que us digui, però jo continuo pensant que governi el Partit Popular no és una bona notícia ni per a Catalunya, però ni per a la resta de l'Estat, perquè jo crec que els canvis són canvis aquí, però si hi ha canvis a l'altra part, i això ho estem veient ara amb les aliances que estem teixent amb la gent de Compromís a València, amb la gent de Més a les Illes, però és important els canvis. Per tant, on ens situa això? Bueno, el que tu deies, jo crec que molt bé, estem en una mica de peron o atzucat, que hem de veure com teixim i com reconstruïm. I el que ens està dient és que això, la gent que té tanta pressa, doncs que les presses, malauradament, no funcionaran, que hem d'anar a poc, però hem de continuar avançant, perquè no, tal com tenim l'escenari, en l'escenari que tenim, la unilateralitat en presses, però ni aquí al Parlament ni a la resta ens pot portar, perquè no tindrem el reconeixement. Ara, què podem fer? Podem anar treballant, evidentment, i hem d'anar treballant perquè la sobirania no és només la sobirania nacional, i això és el que moltes vegades ells no, però hi ha gent de Junts pel Sí que s'hi oblida. Quan parla de sobirania parla només de la sobirania nacional i s'oblida de totes les altres sobiranies. I això és un error, perquè l'única manera d'enxamplar, l'única manera de fer que aquest 47,8 o aquest 48% s'enxampli, és enxamplant amb la gent que vol totes les sobiranies i que vol parlar de model de país i que vol parlar de corrupció i que vol parlar d'energia i que vol parlar de mobilitat. De totes aquestes qüestions que moltes vegades hi ha gent que només vol parlar d'una sobirania i tenim molta pressa per fer... Escolta, però la independència com? En quin model de país? M'entens? Clar, i ara ens passa al Parlament, bueno, i de fet ens passa que volem avançar molt amb algunes coses i en canvi estem en un marc que és el marc que potser que va votar Convergència amb el PP. Tenim totes les lleis òmnibus que ens estan matxacant amb el model de país, que ens estan fent fer plans directors que la gent del territori no vol, plans directors urbans, i tot això és el marc que tenim. Bueno, doncs jo dic, sí, jo vull la sobirania absoluta, però la vull, la nacional, l'energètica, com deia ell, i per tant anem avançant. Això no serà ràpid, jo crec que no serà ràpid. Clar, aquí és on tenim les diferències en el com.
Jo penso que hem d'anar sumant gent i esforços.